Hola, bon dia. Soc el Mariano Gonzalvo i vinc de Surp del Paller del Coc per fer un plat a cuina de bosc. Hola, soc l'Eva, estic aquí a la Fundació Alícia i he col·laborat en el projecte de Cuinem al Bosc. Per avui el que us prepararem serà uns bunyols de xai amb herbes silvestres acompanyats d'una amanida de fulles silvestres també. En principi, els ingredients d'aquest plat poden anar variant en funció a la temporada que hi hagi i la disponibilitat de productes. Aquesta vegada aquí tenim colitxos, tenim verdolaga, tenim també enciam de cavaller, tenim rabanissa i en principi qualsevol disponibilitat. Per la carn de corder fem unes mandonguilles, en principi feu-les com estigueu acostumats. A mi m'agrada que la barreja de la mandonguilla sigui molt toveta perquè després a l'hora de menjar-la se disfruta molt més. I l'única varietat respecte a una mandonguilla normal és que hem posat una mica de serrat curat de surp, una mica de formatge d'ovella per donar-li i ensamblar tots els gustos. Una vegada que estaven fetes les mandonguilles, per poder fer el bunyol, el que fem és escaldar-les, simplement escaldar-les amb aigua bullent amb sal i després les retirem, sense refredar-les, simplement perquè agafin una mica de cos i després les puguem punxar amb un escuradent i serà molt més fàcil passar-les per la massa de bunyols que farem. Per fer la massa de bunyols necessitem també tota la varietat que tinguem de fulles a disponibilitat. Aquí també hi ha una mica de malva, hi ha també els brots de calèndula. El que farem és saltejar-los amb una paella a foc fort amb una mica d'oli d'oliva verge del Pallars. Si tenim inducció, com és el cas, podem partir quasi des de zero. Si no tenim inducció, que tenim gas o tenim vitro, millor que estigui ben calenta per evitar que les fulles deixin anar massa aigua i per comptes no la puguem evaporar i quedin massa cuites. Per facilitar la pèrdua d'aigua posem també una mica de sal. Quanta més diversitat n'hi hagi de fulles, més complexa i més diferent serà el gust tant de l'amanida com del bunyol. I ja ho tenim. Un moment. No té res d'aigua. I aquestes fulles les trinxem una mica. Això ho deixaríem refredant. I ara aquí tenim una massa per fregir, que us dic com l'hem fet. Seria el que és una base de tempura. Aigua freda, farina de blat i farina d'arròs a parts iguals. I hasta fem una massa espessa i afegim les herbes saltejades. Deixem bé. I ara que ja ho tenim tot, veiem quina textura té la massa. Si us voleu assegurar que la massa de fregir se quedi ben adherida a la mandonguilla, les podeu passar per una mica de farina. A mi no m'agrada perquè tot i que es queda més lleugera la massa i no s'adhereix del tot, precisament és el que vull, que la massa sigui molt prima i que no es mengi el gust de la... Aquesta amanida o aquest entrant o aquests bunyols els acompanyarem també amb un granitxat de colitxos. Per el granitxat de colitxos hem escaldat fulla de colitxo, l'hem refredat per mantenir el color verd i l'hem triturat amb una miqueta d'aigua, una miqueta d'oli de girassol per no treure-li gust i una mica de xantana. Hem triturat i fem una emulsió. Pot ser més líquid o més espès. A mi m'agrada que sigui espès perquè el gust de colitxo aleshores és molt més intens. Passem les mandonguilles
per la tempura o per la massa de bunyols. Cobrim una miqueta, deixem que caigui tot l'excés que volem, amb una miqueta tenim prou. I a l'hora de fregir, simplement coure una miqueta la massa perquè quedi cruixent. Les mandonguilles quedaran sucoses perquè no quedaran molt cuites. Bé, mentre acabem de fregir, prepararem l'amanida. Aquí tenim tot un seguit de fulles, colitxos, rabanissa. Per l'amanida, per el bunyol pot ser qualsevol fulla, encara que no sigui molt tendra, però els brots i les fulles més tendres són les que utilitzarem per fer l'amanida. Aquí tenim l'enciam de cavaller, una mica de crespinells, que podem posar els brots de la punta sencers perquè són molt aquosos, i la part raspat de la tija perquè a l'hora de menjar anem trobant algo cruixent i molt humit. També tenim una mica de fulla de malva, flors de rabanissa i també calèndula, que és el que hi ha ara de disponibilitat, i aquí tenim les mandonguilles. Aquí tenim l'amanida. Com l'amanirem aquesta amanida? Aquí he portat, ja fet, oli i vinagre de rabanissa, que és simplement una maceració de la herba i de les flors amb cadascú d'elles durant temps. És la cuina del temps, no s'ha de tenir pressa. Si passen 2 setmanes, millor que una, i si passen 3, també millor. Tenim també aquí unes llavors de créixem, aleshores el que farem és barrejar. Les llavors de créixem estan posades amb aigua durant unes quantes hores i fan aquesta mena de gelatina natural, que dona una textura al preparar els amanim amb una mica d'oli i simplement la barregem i aquí ja tenim el que seria la vinagreta. Aquí, per últim, tenim una paella on saltejarem breument uns espàrrecs de marge i uns alls silvestres, simplement prèviament escaldats i simplement per escalfar. I això servirà per acompanyar les mandonguilles, els bunyols. I per últim, acompanyarem tot això amb la tercera temperatura, que serà el granitzat fet. Necessitem una pedra que estigui congelada, en aquest cas és marbre. Deixem una estoneta que faci la seva feina i en un moment tenim un granitzat amb cristalls petits que potser és molt diferent del granitzat tradicional al que estem acostumats com a refresc, però l'únic que desitgem que sigui del vostre gust i ja està fet per gaudir, s'ha de gaudir.